David del Barquet, com estàs? Hola, què tal? Molt bé, perfecte, gràcies a Déu. Que bé. Sí. Quin és el teu primer record? Perquè el restaurant era de tons pares? El restaurant va començar sent, bueno, sí, de mons pares, però abans de ser de mons pares va ser de la meva àvia. Ah, o sigui, hosti, ja sou tercera generació. Sí. Nosaltres, sí, mon germà i jo som la tercera, i al darrere ja tenim la quarta preparada. Vale, que és ton fill? Mon fill cuiner? I ma filla, tots dos. Ah, tots dos són? Sí, mon fill és cuiner i ma filla és pastissera. I els, ara no estan al Barquet? Ja? Sí. Ah, ja estan. Ja hi són. Ara, per això et dic que ho estem preparant poquet a poquet. Sí, que ja pots jubilar-te, sí. Bueno, no és qüestió de dies, però tampoc ho deixarem estar gaire, eh? No et pensis. Ah, que bé. Escolta, ja teniu... Hosti, quarta generació, ja. Sí. Quin format tenia? Què recordes, tu? El primer record que tens? O... De la feina, o sigui... Del negoci. Que me feien treballar sovint me feien treballar sovint. Tenia una estona lliure, sortia de classe, anava corrents cap al restaurant a dinar, tenia el temps just per dinar i tornar a marxar de seguida, perquè jo anava al col·legi, al seminari, i havia de baixar caminant fins al restaurant i després tornar a pujar un altre cop abans de les 3, que les classes començaven, penso que a les 3 o a 3:45. Tant és, el que passa que durant el trajecte, vulguis que no, ets una persona jove, doncs t'entretens amb qualsevol bitxo que et trobes, no? I clar, evidentment, havia de dinar superràpid, super de pressa, i encara i així tenia temps per fer un cop de mà. Com era? Com era? Era un restaurant? Era més bar? Com era, llavors? Era un bar que fèiem dinars. Era un bar-restaurant. Només ma mare era la cuinera i feia menús. I si hi havia algun extra, algun client que alguna vegada volia menjar alguna cosa fora del normal, que no fos menú, un dia abans li deia a ma mare: escolta, que et sabria greu per demà o per demà passat preparar-me un arrosset. I ma mare: no, clar, evidentment, un arrosset, un romesquet, un suquet, el que fos. A quin horari feia? Feia esmorzars i dinars? Sí, esmorzars. Ma mare, jo recordo que abans d'anar a treballar anava a comprar ella anava, o sigui, passava pel mercat, feia la compra del dia i se n'anava a cuinar. Jo recordo que ma mare marxava de casa, no sé, 6:45, les 7 com a molt tard. Feia la compra, s'anava cap al restaurant i ja començaven a fer bueno, els esmorzars. I a la nit sí que descansaven. Sí. Però a la nit funcionava més com a bar, només com a bar. Ja no fèiem menjars. Vale. Sí, bueno, era el típic d'esmorzar i dinar amb menú de migdia. Correcte. I una cuina tarragonina, catalana, quina cuina feia? Era cuina tarragonina, però basant-se en el que hi havia al mercat. O sigui, el més normal, el que sempre es podia trobar eren uns musclos, per exemple, amb la salseta d'allioli romesco, que et diré, unes maires arrebossades també era el típic que es podia trobar, sèpia a la planxa, també es podia trobar diferents tipus de truita, això per esmorzar, sempre amb pa amb tomaca i tal. I després per dinar, doncs el típic, llangonissa, algun romesquet de brau quan hi havia corrida a la plaça de toros, cosetes d'aquestes, que també castanyola amb romesco, fideus rossejats, saps? Vull dir, I la cuina de mar venia perquè hi havia producte al mercat, perquè era el que sabia fer, perquè ho trobava... El pare de ma mare era pescador. Vale, jo sospitava alguna cosa. El Barquet, no? Sí. Mon avi era de l'Ametlla de Mar i la meva àvia era de la Ràpita. Ah, amigo. I es van casar i van venir a viure al Serrallo. I mon avi anava a la barca amb els seus quatre germans. I arrel d'això, ma mare va aprendre a cuinar gràcies al meu avi i a la meva àvia, que feien cuina de mar. I clar, per això t'he dit abans que feia, ma mare feia cuina de serrallo, cuina de mar, però sempre basant-se en el que trobava al mercat cada matí. Sí que és veritat que la cuina del serrallo i la cuina de la Ràpita i de l'Ametlla de Mar tenen molta relació, perquè sempre hi ha hagut treballadors que s'han mogut
entre les poblacions. Sí, sí, sí. Així ha estat sempre. Sí. Jo no sé sí. per què aquest flux de gent, suposo que algun... Bueno, hi havia feines, clar. No, de la pesca, i suposo que ha anat variant on hi havia més atractiu, no? Ara tenen a la Mella de Mar, tenen les tonyines, que suposo que no dona molta feina, perquè la... quantos robots... Sí, però... bueno, i a la Ràpita, la flota pesquera més important de Catalunya. Cert, cert. I quan ho recordes així de molt petit, t'agradava? Sí, m'agradava cuinar. El que no m'agradava, que ningú se m'enfadi, era el tracte amb la gent. Vale. Potser jo per això... I això encara no t'agrada? No gaire. Bueno, ets cuiner, escolta'm. Clar, per això potser estic tancat amb una cuina, no? No, no, és cert. A mi m'encantava cuinar. El que no m'agradava tant era portar el plat a la taula. I t'ho feien fer, també? Sí, i per mi era una cosa molt incòmoda, perquè a mi em preguntaven i jo no sabia què respondre. Jo era una persona jove, tenia altres coses al cap, no sé com explicar-me, no? Però no m'acabava d'agradar el tema aquest. I tu, un germà, ja, també... Un germà, sí, al contrari, mon germà cap problema. Mon germà era el que xerrava amb els clients, bueno, era la persona encarregada d'aquest contacte social, no? Vale, i sí, estaves sí. allà pelant patates i, sí, i bueno, sí, ajudant sí. una mica. M'agradava el que feia. Molt bé. I vas estudiar per ser cuiner? Sí, vaig anar a Barcelona, a l'ESHOP, a l'Escola de Restauració i Hostalatge de Barcelona. Jo soc estudiant de la segona... Ja t'ho direm. De la segona fornada. Al davant meu... Sí, bé, acabaven d'inaugurar feia... Sí. Al davant meu va sortir el Sergi Arola. Ah, mira... i el José Andrés. Ah, clar, sou sí. quintos, llavors. Sí, bueno, sí. I després... Tenen un any més. Sí, sí, i al darrere ja... Bueno, jo soc de la segona... No se te'n va enganxar, això de la cuina aquesta... No, de fet, hi havia un debat, jo recordo perfectament, que hi havia un debat entre cuina tradicional i cuina d'autor, perquè era aleshores quan el bulli ja començava a despuntar una mica, no? Clar. I tota la gent que estàvem... Perquè aquests dos van fer estaix, el bulli. Correcte. I tu no vas... No, perquè va ser... Justament va ser allò, vull dir, què fai? Va ser un plantejament intern, íntim. Me dedico a la cuina de casa, a la cuina tradicional, a la cuina de mons avis, o me'n vaig aprendre cuina d'autor, i que m'encantava, i me continua agradant moltíssim. El que passa que aleshores vaig decidir que no, que jo tenia clar el que volia era continuar amb el llegat familiar. I des d'aleshores, doncs, fai la... Sí, no vas fer estaix, ni no. vas... No. Tu vas de casa a l'escola i de l'escola a casa. Vaig fer estaix, però fora d'aquí. Me'n vaig anar un any a Mèxic, a Puebla. Ah, a sí, Puebla, sí, uau. Sí. Una cuina que no té res a veure, no, perquè no. més és d'interior. No, és que va ser supercuriós, perquè una persona va venir a l'escola, quan estàvem estudiant, i va dir, necessito una persona que vingui amb mi a un restaurant que tinc a Puebla per fer unes jornades de cuina catalana. Jo, que no sé dir que no, i que m'apuntava on fos, i de seguida vaig aixecar la mà. No hi ha res que et lligui aquí, tu pots venir, tu pots estar amb nosaltres. Dic, sí. Dic, marxem quan tu vulguis que marxem, marxem. Et va agradar? Molt. Imagina't que vaig anar per 15 dies... Ah, vale. Perquè les jornades eren 15 dies, més la mica que necessites per organitzar-ho tot una mica, i m'hi vaig tirar un any. Uau. Clar, però treballant, eh? Vull dir, al final em vaig quedar ajudant amb aquella gent, que, bueno, una gent supersimpàtica, superamable, a muntar un altre restaurant, a fer... Quin tipus de cuina, d'allà? Sí, d'allà. Tacos i moles i coses d'aquestes? Sí, però també cuina internacional. Ah, vale. Que era més on jo podia entrar, perquè jo de cuina autòctona, doncs ben poca, per no dir zero. Per no dir-ho. Jo vaig anar a Puebla i vaig acabar a l'hospital amb la venganza de Moctezuma. Clar, és que... Estava de fatal. Sí, és complicadíssim. I vaig menjar al carrer i, bueno, ja et dic, allà amb el suero allà penjant. Déu-n'hi-do. Vaig deshidratar. Molt bé, llavors, l'època a Barcelona, vivies a Barcelona? Sí, el primer any no, perquè anava i tornava cada dia amb el tren. Com que era el primer any i només tenia classe des de les 8 del matí fins a les 2 de la tarda,
vam decidir que era una tonteria que em quedés allà. I, per tant, anava i venia cada dia. Cada dia anava i venia. De dilluns, bueno, cada dia no, de dilluns a divendres. Però a partir del segon any, que ja la cosa ja anava més en sèrio, i havies de fer pràctiques, em va tocar el torn de sopars, i llavors ja no va haver un altre remei que quedar-me. I vas fer vida? Sí, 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 durant 2 anys. I vas fer una colla per anar a provar puestos, o això encara no els portava? No, sincerament no. Era vida d'estudiant. I menjava allà, sopava allà, tot allà. Sí, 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 sí. Llevat d'algun dia que quan sortíem de la feina, que normalment sortíem a les 12 de la nit, 1:15, anaves a fer un algo per veure justament amb un bar que hi havia al davant de l'escola, perquè abans l'escola estava al carrer Muntaner Maribau. Ara no, ara està al Poble Nou, me penso. Però abans estava al centre neuràlgic de Barcelona, i quan sortíem anàvem al bar justament del davant, doncs, bueno, a comentar la jugada, a fer un veure i ja està. Sí, sí. Molt bé. I llavors es va jubilar ta mare, o estaven el pare i la mare al restaurant? Sí, tots dos. I mantenint el mateix format de menú de migdia? Sí, sí, sí. El vau canviar vosaltres, entenc. A l'any 92 ens fem càrrec del restaurant Mon Germà i Jo. Perquè ton germà sí que també va té una carrera, també... Sí, ell és... Dissenyador industrial? Va estudiar Belles Arts. Això. Sí, sí, ell és, bueno, pinta, dissenya... Ha tingut algun premi, no? Sí, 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 pinta, dissenya, però clar, a l'any 92 ens plantegem què fem. Tirem cadascú pel nostre costat i aquí s'acaba la relació de feina al restaurant, o ens hi fiquem tots dos i tirem això endavant. Vam decidir ficar-nos-hi, i bueno, ell a fora, a la sala, jo a la cuina, i a poc a poc vam anar evolucionant el que era el restaurant. Vam continuar amb els menús, però clar, va arribar un moment que havíem de llançar menjar. Saps? Tu fas una preparació, te fas la mise en place, tu prepares tot, tu regles tot. Bueno, avui doncs, tindrem gent, X gent, però al final la gent demanava més carta que menú, perquè vam incorporar una petita carta. I vam decidir que... Això va ser vam deixar fruit de fer menús. D'un canvi del barri o d'un canvi de la ciutat? Doncs o... no ho sé, jo crec que va ser perquè a l'incorporar-nos al meu germà i jo, les inquietuds que tens... De vau ficar, pujar una mica... Clar, de ficar plats nous, de posar alguna coseta ja més arreglada, de, no sé, d'intentar educar ningú, perquè al final no eduques a ningú, però intentar donar una visió culinària una miqueta més ampla. Com va ser aquesta transició? Va ser ràpida o va ser a poc a poc? Sí, no, va ser bastant ràpida. Vau dir, traiem els esmorzars i som un restaurant de dinar i sopar? Sí, sí, va ser bastant ràpida, perquè la gent va respondre bé. Vam fer preus que no eren gens bèsties, clar, entre altres coses, perquè abans el nivell de vida no era ni de bon tros com ara. Evidentment, tampoc ni ficàvem ni llagostes ni coses cares, no? O sigui, per introduir-nos dintre del circuit... Vau fer tècnica, no? Correcte. Millor cuinat i... Va ser així, justament així, tal com ho has dit. I al final, doncs això, vam decidir desfer-nos de la barra, perquè al restaurant, o sigui, al barquet hi havia una barra a l'entrada, entrant a la banda de la dreta hi havia una barra. Vam treure la barra i ja vam fer només restaurant, obrint a l'hora de dinar i a l'hora de sopar. I aquí es va acabar el tema. Molt bé. I estovalles i... Estovalles, sí, això, sí, tot més cuidadet, i a poc a poc doncs vam anar... I ara ja teniu llagosta. Sí. Ara tenim llagosta, ara tenim llomanto, ara tenim gamba vermella, ara tenim espardenya, ara tenim de tot el que hi ha al mercat central de Tarragona i a la llotja de Cambrils. Comprem tant a Cambrils com a Tarragona. No comprem res que no sigui d'aquestes dues llotges. Compreu feu una compra estable, o de sobte, si hi ha alguna peça excepcional, us truquen i diuen la voleu i teniu el client que la comprarà? Perquè això costa molt a Tarragona. Sí, el primer sí. El segon, tenim el client que la comprarà, no.
No. No, perquè no ho saps. El que passa que, com que ja et dic... El Xaloc ho feia i sí, bueno, ara ha tancat, però s'ho menjava ell. Sí. I així, algun cop me trucava, Jec, vols baixar a fer un ranxet? Dic, bueno, va, som-hi. Sí, sí, algun cop m'ho deies. És veritat, sí, és veritat. De fet, fa poc va estar... Bueno, el Sergi, que és un... que bueno, és un client, és un superclient que té un compte així d'Instagram popular, sí. Diu que van al Japó i el Javi li va encarregar Wayu i al final se'l van menjar ells dos perquè, clar, és tampoc que... era tampoc el té mai, de sobte tens Wayu, però és una mica raro, no? Raro i car. Ah, i caríssim. Car també. Per avorrir. Sí, que, sí. És que, una... que va pagar 3.000 euros per sí la peça. Sí, o sigui, sí, que... sí. És que és una animalada. Jo de quan en quan vaig a veure el meu amic Hideki del Coi Junca i sempre que hi vaig, com que sap que ho diu la car, que no m'agrada, sempre que vaig i me sé que allà a la barra sempre m'atreu la peça que té de Guaiú, me la fot al davant. Dic, no et passi. Sí, sí. Molt bé, i ara com és el teu dia? A quina hora t'aixeques? Com bueno, ho fas? Doncs mira, jo com a molt tard estic a la feina a les 8 del matí, com a molt tard. Uau, com sí. És que tan aviat? Perquè és quan treballo millor. A quina hora arriba el següent? Depèn, normalment a les 9, dos quarts de 10. T'agrada estar que és, sol? Que és mon fill o ma filla, més o menys arriben a aquesta hora. Però amb aquest impàs de temps és el moment just per esmorzar i per preparar-me la feina del dia, o sigui, no fer-la. Plantejar-me la feina del dia. Doncs, bueno, he de fer això, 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 altre. Perquè teniu una cuina que no és molt de mise en place, no? Molt poc. Els brous... I... És molt poc. És el brou que cada dia faig uns 30 litres cada dia de brou, de crancs i galeres, res més, no hi fico res més, i poca però cosa això més. Ha pujat moltíssim de preu. Sí, t'ha de sortir caríssim, sí, ara. Sí. Déu-n'hi-do. Ara, no. Bueno, pues, ho estic pagant, penso que depèn del dia, entre 5 i 6 i 7 euros al quilo de crancs i galeres. Sí, sí, que abans era... És horrible. És horrible. I quan són les jornades de la galera no ho canvies, perquè allà sí que puja la galera uns preus. Bueno, també hi ha galera i galera, i la de tamany més petitet pel brou és més econòmica. Clar, clar, clar. I dona el mateix gust. I la galera ovada és que està intocable sí, quan és el temps. Bueno, a la galeta fan un carpaccio que... Com el fan? Com li treuen la cara? Crec que deuen congelar, no? Perquè... Home, és que si no és quasi impossible. Eh? És quasi impossible. Se li ha donat un toc de congelador i amb les tisores talles els garfis que té, un toc de congelador perquè la carn justament se separi de la closca i després s'obre perfectament. Ah, vale. No ho hauré de provar, perquè jo ho he intentat una vegada en fresques i vas dir, sí, ai, brou. Sí, no. Perquè la carn se te queda aferrada a la pell, és quasi impossible. És impossible. És quasi impossible. Mira, de fet, hi ha una tècnica per separar la carn de la closca o de la pell. Jo ho vaig veure fer en un restaurant japonès, aquest que t'he dit abans, del Coi Junca, que consistia en... Era una cigala real, una llagosta lluïsa. La va agafar, li va tallar el cap i li va posar un palillo d'aquells que fan servir ells per dintre. I la va ficar sobre de les flames del foc, com si l'arrostís. Però només durant uns petits instants, perquè la primera part de la capa del crustaci s'acogués... i se separés de la closca. Però automàtic, va agafar, pam, pam, no sé si va estar menys d'un minut entre un costat i un altre, el va submergir amb aigua, amb gel, per acabar de sobtar-la. Canvia de temperatura. Clar, per acabar de sobtar-la i va treure la pell i va deixar el bitxo immaculat. Mira, ja m'he après alguna cosa, sí. Tu. Sí, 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 sí. Va, llavors, què és el primer que fas? A part te fas un cafè, un entrepanet o... Sí. I després el caldo. El caldo. Directament. O sigui que això que diuen que el caldo només ha de ser 20 minuts i després el caldo de peix... Jo el tinc com a molt una hora i quart, hora i mitja, com a molt tard, des de que comença a bullir. I després, quan estàs cuinant, el tornes a revifar? Sí. O sigui, el colo, a les 12... O sigui, a les 11 paro el foc i a partir d'aquí, quan tinc moment, el colo. Sí, que això diuen que va molt bé, també, deixar-ho... Fusionar una mica més. Fusionar una mica, sí. No? I el colo i el torno a ficar un altre cop al foc per tenir-lo calent durant el servei. I a més va reduint, suposo. Redueix una mica, clar, perquè tu saps que...
si tens el caldo calent, l'arròs triga menys en fer-se. Clar. Clar. Guanyes aquells 5 minuts i l'arròs t'ho agraeix. I allà els 20 minuts aquells els necessites, clar. I el client està allà. Si clar, clar. Menja l'amanida en 30 segons, després tens un problema. Un problema i gros. I poses sal així ja per acabar-ho? No. Res. Res. La sal després. El caldo és superneutre. I poso una miqueta de ceba, torro la ceba i una mica de pebre vermell i fico els crancs i treballo els crancs abans de ficar l'aigua, perquè els crancs deixin anar una miqueta més de substància, i els treballo pam, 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 ben treballats, i després hi fico aigua freda. Freda. I després l'hora i ja està. El caldo de crancs, el caldo de peix, el de peix amb un quart d'hora ja en tens prou. A partir de que bull, un quart d'hora en tens prou. Però el caldo de crancs, mitja horeta, tres quarts d'hora... És per mi, eh? I cadascú fa el que vol. Bueno, per ja, mi. No. Amb tres quarts d'hora, una hora com a molt, vas sobradíssim. Molt bé. I què més has de preparar? Ceba. La meva cuina és una... El teu arròs porta ceba, no? Sí. Tots, bueno, tots no, però quasi tots porten ceba. Ceba... Bueno, de l'Ebre cap aquí sempre ha portat ceba, sí. L'arròs. Sí. Molt... No, quasi, no diria cremada, però sí molt... Molt rostida. Molt rostida, no? Bueno, de fet, l'arròs negre originàriament no s'hi ficava tinta. Ah, era perquè la ceba estava totalment rostida. Ceba o carxofa estava totalment rostida. I amb aquell, evidentment, se li deia arròs negre, però no quedava negre. Quedava allò, un marró pujat. Per això, perquè la ceba tenia... I ara es guanyen la vida aquests els que fan... Són de Figueres o no sé d'on són aquests que fan les cosetes de... La ceba aquesta, que també la té el macro. Ah, sí. Sí, que hi té a veure alguna cosa la Carme Ruscalleda, me penso, no? Ah, sí? No ho sé. Però bueno, que estan fent, que te la cobren com si fos, no ho sé. Sí, ceba caramelitzada i sofregit també fan, me penso. Sí, sí, té molt de crit. Llavors arriben els fills, bueno, que són ajudant de cuina, suposo, i pastisseria. Sí. I han incorporat coses, ells? Sí, sí, sí. Estan incorporant coses contínuament. S'han format a on, ells? O... Amb un fill de la mateixa escola que vaig estar jo. Ah, mira. I ma filla... Sí, sí. Seguint tradicions. I ma filla a Cambrils, i després se'n van a l'Espai Sucre. Ah, molt bé. Que ha tancat, ara. Ha tancat, sí. Perquè no ho sapigueu, l'Espai Sucre, a mi no m'agradava, perquè no soc molt de dolços, però era un restaurant que només hi havia... Dolços. No? Era el primer, el segon i el postre, era tot... Tot dolç. Sí. Correcte. I els ha agradat, no han tingut la inquietud, perquè tu et sents atrapat, has tingut el sentiment d'estar atrapat, d'estar massa lligat? No, en cap moment. Si hagués sigut així, jo hagués fet temps que ja no estaria cuinant a casa. Clar, has tingut l'opció sempre de marxar, no? Sí. I a banda que jo, aviam, jo soc un cul inquiet, faig llibres, he fet docència, sempre... Quan treballava a les nits, que ara no treballem a les nits, el lapse de temps que hi havia entre servei i servei, me n'anava a donar classes o me n'anava cap a casa a fer llibres. Saps? Ara ja no. Ara, com que a les nits ja no treballo, doncs ja m'ho prenc d'una altra manera. Ja la cosa ja... Ara feu de dilluns a dissabte? A dissabte, sí. Migdia només. Des de fa quan? Des de després de la pandèmia? O... Por ahí. Sí, més o menys va ser per allà. Això no vol dir que si contacten amb nosaltres algú que vol fer alguna cosa a la nit, sempre i quan sigui un grup important de gent, ho fem tranquil·lament. Vull dir, no ens tanquem en banda. Què us ha portat aquesta decisió? Bueno, doncs el de sempre. L'edat, potser, ha influït una mica... que ja no tens el cos com el tenies abans, que abans que et fiquessin i foli, clar... I a veure, i també per la gent que està amb nosaltres. És que al final arriba un moment que no pot ser. Teniu gent que porta anys? Sí. Ah, que bé, això és impossible o ja quasi no es veu. Tenim una persona que porta moltíssims anys i una altra que en porta bastants, també. Sí. Que bé. Teniu clients que han envellit amb vosaltres? Sí. Sí, no? També. O sigui, que us acompanyen en tot el procés. Ara hem d'anar a dinar, doncs anirem a dinar. I ara, clar, com que han entrat... Bueno, ara han entrat, no, ja fa temps que són els meus fills, però ara venen els amics dels meus fills. Ah,
I s'ho poden pagar, perquè quina edat té un fill? 28. Ah, són molt joves. Bueno, aquests es queixen de que 28, no tenen quartos, 28. Però bueno, sí. Ja comencen a treballar, encara sí, no tenen fills, sí, sí. Tenen per restar, no? Correcte, sí, sí. I això, doncs no sé, dir, aquest canvi generacional a la banda dintre es tradueix en un canvi generacional també a la banda de fora. O sigui, continuen havent els clients de mons pares encara, els que han fet nosaltres, i ara comencen a venir els clients nous que han fet els meus fills. Que bé. Heu fet des del 92 fins ara. Com han sigut aquests anys? Ja, va haver anys molt bons, ha sigut una cosa molt estable, heu tingut... Sí, no, ha sigut molt planera. Aviam, sempre hi ha dies que treus la fel per la boca i hi ha altres dies que dius, bueno, la gent on està avui, no? Però el còmput general ha sigut molt planer, molt estàndard, molt saps? Vull dir, la gent no ha deixat mai de venir. I recordeu les crisis econòmiques del 94? Sí, però tampoc va ser tan bèstia. Sí, sí, les recordem perfectament. Però saps què passa? Que a mi una vegada una persona em va dir treballa pels pobres i et faràs ric. Treballa pels rics i et faràs pobre. O sigui, la nostra filosofia de restaurant sempre ha estat l'honestedat. I quan el rap anava caríssim, què fèiem? No teníem rap, ja està, i així s'acaba el problema. No ofereixes coses molt cares i llavors no tens cap problema. Clar. I aquí s'ha acabat, perquè jo tinc un avantatge. Jo rebo el peix cada dia. Cada dia rebo peix. Cada dia del món. Clar, canvio la carta cada dia, faig carta nova cada dia. Cada dia faig la carta nova. Home, no canvio els 40 plats que tinc a la carta. Però sí que surts i fora i dius avui sí. No n'hi ha d'això i sí que n'hi ha d'això, no? Correcte, no? I canvio cada... El que sí que canvio cada dia és el preu. Vull dir, si a mi m'aporten, no sé, llobarro a 30 euros, faig les racions. Conto a quan me surt cada ració. Clar. I si veig que la carta està... Ahir el tenia més car i avui el tinc més barat, vaig a la carta i el canvio. Com que la carta me la faig cada dia, puc permetre aquest ball de números. I així estic convençut que la gent que ve a casa a dinar està pagant el preu just. Que bé. Llavors t'has fet els esmorzars, has fet el caldo, han arribat els fills. Quants sou ara mateix? A la cuina normalment som 4. 4. Ara mateix tinc una persona de baixa i som 3. O sigui, és la família. Sí, la família més una altra persona més. Vale, o sigui, sí, treballa 4. I fora? Fora 3 o 4, depèn del dia, volum. No? De... Que, sí. Que suposo que treballeu més dijous, divendres i dissabte. Sí. Heu notat, ara mateix, quin percentatge de clients teniu que són locals? Jo diria, locals, et refereixes... De Tarragona. De Tarragona. Entre el 70%, més o menys. I heu notat un increment? Hem notat increment... De turistes, evidentment. Molt, molt accentuat de turistes, molt. Des de fa potser uns 7, 8... Més o menys. Qualsevol que passegi per la ciutat ho sap, que és bastant evident, no? Sí, sí. El que passa és que últimament es nota molt, perquè això dels divendres és... Suposo que creueristes no us arriben. Molt pocs. Perquè aquests no llegeixen Google i tampoc van a buscar... I de cara al cap de setmana, molta gent de la resta de Catalunya. I també de la zona del nord de València, també moltíssim. Clar, gent que ja busca el restaurant, bueno, que fan com jo, no? Que quan van a un puesto primer busquen el restaurant i bueno, doncs anem a Tarragona. Jo també ho faig, Jo normalment també ho faig així. És el més important. Què anem a veure? Bueno, deixa'm mirar, a veure. A partir d'aquí decidim. Sí. És veritat, sí, sí. Molt bé, i s'incorporen la resta a les 12, dineu allà, no, dinar de família? No, a les 10 s'incorporen. Ah, molt aviat. A les 10, sí, sí. Les dues persones de la sala a les 12 i mon germà, perdona, a les 10 i mon germà cap a les 12. Feu dinada? Sí, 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 a 2:15 direm. Dineu tots? Sí. Sí, sí. O sigui, vosaltres ja teniu temps d'haver-ho fet tot per seure, no sou dels que s'aixequen cada 2 minuts. Bueno, jo normalment no sec, però no per res, vull dir, perquè jo és que dino molt poc. Vale. Perquè no m'agrada dinar gaire.
Perquè si després he de... Llavors sopes fort? Sí. I dorms bé? Jo... Ho faig al revés del món. Ho faig al revés. Ja, però jo sopo a les 7 de la tarda. 7, quarts de 8, vale. Sopo. Clar, ja tens ganes i has dinat poc. Clar, justament. I vaig a dormir, no sé, depèn del dia, no? Quarts de 12. Però sí, clar, sí. Ara tens una vida poc d'hostaleria, no? Que plegues a les 4 o... Plegueu abans els de cuina, suposo. Jo, mira, avui a les 4 estava al carrer. Normalment no és així, eh? Però si els postres li toquen a ta filla, doncs tu, quan acaba l'últim... Jo acabo el meu ja... I heu notat una diferència en horaris? Està dinant la gent més aviat o només fas el sopar? No. Notes amb diferència en horaris si venen turistes. Llavors sí que el notes. Perquè a la una. A la una ja els tens a la porta fent cua. Però si no, no. No. I al cap de setmana, menys encara. El cap de setmana que la gent està més relaxada, sí, molt, molt menys. Jo cap de setmana estic entrant comandes al restaurant entre 2 i 3 quarts de 4. Sí, la gent cap de setmana s'ho pren d'una altra manera. Sí, vosaltres doneu l'opció, ja que no teniu sopar, perquè ara el sopar sí que 7:30 o 8 la gent comença... No, que ho trobo perfecte. Els millennials comencen a sopar molt aviat. Ho trobo perfectíssim i ja era hora. És que d'aquesta manera pots compaginar un fotimè de coses. No anar a dormir tan tard... Jo ho trobo genial. Sí, a la CUC que van fer això tan escandalós de tancar el cap de setmana, també reparteixen el compte, crec que és a les 12 que el reparteixen el compte. Bueno, crec que passen per dir vols una copa o vols alguna cosa i posen el compte i a la una fora tothom. Al carrer, clar. Si vols fer una copa, doncs fes una copa, no? Sí, és que vés al pub, que n'hi ha uns quants. Que també tenen dret a viure. Va venir el Jordi del Pachito, que ho va deixar perquè diu ja no hi ha nit a Tarragona. Però bueno, llavors obriu a la una i doncs això, dius, no? Si és dissabte suposo que treballeu més. Teniu mesos? Teniu temporada? Que dius, treballem més... Bueno, suposo que era a l'agost que abans... Perquè vosaltres tancàveu, no? A l'agost o no? Tancàvem, sí, 15 dies a l'agost i 15 dies al setembre. I ara ho feu així també? Bueno, ho intentem fer sempre igual. El que passa que, per exemple, enguany fem una reforma quasi integral de la cuina i haurem de tancar potser una miqueta més del que voldríem. I a Setmana Santa i Nadal també, no? Setmana Santa els 4 dies tancat i Nadal, doncs, Nadal i Sant Esteve. El que sí també fem és una setmana, la primera setmana de gener. Jo recordo... De Cap d'Any a Reis. Algun hostaler que em deia, aquests cabrons que fan vacances com el col·le. Com el col·le. Tant de bo, no, home, no. El col·le no. No tant, però... No tant, no tant. Molt bé. I llavors teniu... Això que dius que la carta és fluida, els clients com ho veuen? Estan acostumats o accepten? Heu de donar moltes explicacions o està fluid? Aquest client que ve de fora és més agraït? És que la gent t'ho agraeix, perquè aviam, si tu tens per costum, no sé, anar a qualsevol restaurant que t'hi trobis bé, t'hi trobis a gust i es menja bé, si a damunt cada X temps te canvien les opcions, doncs encara estàs més agraït, no? Sí, és cert. I no sempre... Però pas que de vegades hi ha un plat estrella que suposo que no treus. No, clar, aquests no es poden tocar. Sempre i quan tingui la matèria primera per fer-la. Perquè si no hi ha, per exemple, sèpies, no puc fer ni arròs de sèpies ni la sèpia... La teva sèpia sempre és de costa, la nostra costa, no? I ara no en tinc. O sigui, me'n queda poquíssima. Del cap de setmana la vaig rebre... No vaig utilitzar X racions i les altres les vaig congelar i ara tinc les que tinc, no en tinc més. I ja veurem si demà m'emporten, perquè fa temps que va en compte gotes. Hi ha preus interessants. Sí, interessant, de Tarragona. Interessantíssims. Quins són els plats estrella que no pots treure de la carta? Doncs aquest, l'arròs amb sèpies i verdures, és impensable. I les verdures van canviant també, no? També, clar. Carxofa, i quan no n'hi ha carxofa... Bueno, fins la setmana passada vaig tenir carxofes, ara ja no. Ara ja canvio la carxofa i li fico al Virginia. No està a la seva màxima plenitud, la Virginia, però bueno, ja la comencem a treballar. I plats d'hivern també, suposo, no? Lligats, bueno, els caldosos o també te'ls demanen tot l'any? Els caldosos vaig començar només fent a l'hivern, però vaig decidir que no. Per què fer-ne a l'hivern només?
Bueno, si la gent es demana, no. Sí, i en venc tant a l'hivern com a l'estiu. Sí, el que sí que faig, per exemple, en època de tardor o hivern, doncs el de bolets, clar, aquí ens adaptem una miqueta a la temporalitat. De fet, ara, la setmana passada, me van portar 3 quilos de cep, perquè va haver una florida de cep, i cep del Pirineu. I ara he rebut, abans de venir, un missatge que havien entrat múrgoles, també. I llavors ja t'ho apuntes i demà... Clar, i moixernons. O sigui que tenim coses per anar treballant, i si no fem una cosa, en fem una altra. O sigui, sortides hi ha les que vulguis, i barreges possibles n'hi ha tantes com siguis capaç de fer-ne, sempre i quan que tingui cert sentit barrejar les coses, perquè si no, no... Feu romesco? Sí. Com el feu? O és... Si tens rajada o coses així, com ho fas? El romesco de rajada és un dels plats que tampoc falla mai, sempre quan hi hagi rajada. Però la rajada se'n troba tot l'any, més o menys. Si li demanes el... No hi ha cap problema amb la rajada. I també tinc romesco de bonito, però amb arròs. Faig un arròs de romesco amb bonito, amb un toc de picant. I si no tinc bonito, ho feia amb castanyola. I si no hi ha castanyola... doncs amb qualsevol altre peix blau, sempre quan sigui... Com és el teu romesco? Quins ingredients porta? No hi fico tomaca. Ah, no? No. És el romesco que em va ensenyar a fer mon avi. I llavors, l'arròs tampoc? Sense tomaca. Quan fas l'arròs, fas el sofregit amb tomàquet o sense? Sí, quan fico l'arròs, sí, hi fico tomaca. Però la tomaca que hi pugui ficar a l'arròs, el sofregeixo moltíssim. Que no es noti que hi ha tomaca, perquè si un arròs té aquell regust de tomaca, a mi, personalment, me molesta una mica. Quin arròs fas servir? Bahia, Montsianell. Sí, Montsianell Bahia, d'aquí baix del Delta. Molt bé, i no hi poses tomaca, et poses... Alls, avellanes o ametlles, depèn. No em caso ni amb una ni amb l'altra fruita seca. Si un dia tinc una cosa, em fico, si no, fico una altra, m'és igual. Pebrot. De romesco? Sí. I una mica de vi negre. Ni xocolates ni coses raras. No, vi negre o vi ranci. Depèn. O una mica de cada. Acostumo a no ficar vi blanc. I l'all cru? Cru. I això ho tritures tu i cullerada... I ho sofregeixo. Cullerada de paella? Bueno, perquè tu l'arròs el fas amb le crucet o... Sí. Tots? Els caldosos sí. Els caldosos sí. Només caldosos. I els altres amb paella? Sí, amb valenciana normal. Normal. Sí, sí. Molt bé. I llavors tu surts de... Quan vas publicar el teu primer llibre? Per l'altra faceta de la teva vida. El 90... Jo juraria que va ser el 96. O sigui, obrir... Juraria que va ser el 96. Obrir migdia i nit, tens un temps per... Em van ajudar, eh? El vaig publicar amb edicions al Mèdul, que estaven al carrer Prat de la Riba, i és que va ser molt curiós el tema, perquè venien ells dos, el Joan i la seva dona, venien a fer el menú quasi cada dia. I els hi va agradar molt, el que tastaven els hi agradava, no sé, un dia hi havia romesco, un dia, no sé. I els hi va agradar molt i em van dir, escolta, per què no fas un llibre de cuina aquesta teva? Dic, hòstia, per on començo jo a fer un llibre, pobre de mi? Dic, en ma vida jo ni en somnis de fer un llibre. I llavors coneixia el Josep Lluís Savall, un gran filòleg de Cambrils. Una sort. Sí, sí. I ell em va ajudar. I em va ajudar moltíssim, em va explicar... A banda que era escriptor, va morir, pobre. I em va ajudar moltíssim, em va explicar totes les històries que s'han de saber, com s'ha de... Perquè era un llibre... No era un llibre de receptes, però... Dic, ingredients i preparació, sinó que hi havia introducció, o era molt... Era bastant escuet, era el títol del menjar, els ingredients i la preparació. Potser hi havia algun petit comentari després de, no sé, si teniu mero o en comptes de rap podeu ficar el mero. Saps? Coses d'aquestes molt bàsiques, molt senzilles.
però era el que va voler l'editorial. I em penso que va ser l'any 96 que vaig treure el primer llibre, amb la mar al cor, es deia, amb fotografies del Pep Escoda. Ah, déu-n'hi-do, sí, home. Sí, sí. Encara el tens, aquest? Sí, però, bueno... S'ha esgotat, suposo. Sí, sí, jo en tinc una casa només, però es va esgotar molt de seguida. Es va superar esgotar i ja no el van reeditar. Quants has fet? Hòstia, doncs ara me fiques en un compromís, eh? No te'n recordes, el llibre. No sé, uns 15 o 16. I evidentment, tots amb la cuina de protagonisme, però sí, en formats molt diferents. Sí, no? Sí. Perquè amb el del Carbonell tens un? Sí, sí, sí. Aquest està publicat a Marol Editors, que l'Eudald Carbonell és un micòleg excepcional. Jo me'n recordo, a mi quan m'explicava que anava per la Castellana de Madrid recol·lectant bolets, i jo és que flipava, no, en sèrio. A mi m'ho explicava i jo dic, hòstia, dic en sèrio, sí. Diu, quan, no sé, entre històries que tenia ella que fer, doncs anava per allà i sabia perfectament què és el que anava a buscar i què és el que trobaria. I sí. I amb ell vam decidir fer un llibre. Els dilluns, jo el restaurant el tenia tancat a les nits. O sigui, jo treballava migdia i nit, menys dilluns. Dilluns només treballava a migdia. I a les nits, en comptes de descansar, doncs ens juntàvem 5 o 6 a la cuina, entre els quals hi havia l'Eudald Carbonell, i improvisàvem. Fèiem allà un brainstorming. Sí, ell portava bolets, jo obria les neveres, traia tot el que tenia del dia, i fabricàvem menjar. La meva dona prenia notes... Per fer el llibre. Sí, sí, però prenia notes per fer alguna cosa, també. I no va ser fins al final que vam decidir fer un llibre. O sigui que us juntàveu per sopar bé? Sí, per disfrutar, per comentar la jugada, per parlar de la vida i poc més. I va sortir això. Això és el que l'altre dia vaig posar a Twitter, que a Reddit s'havia fet molt popular un comentari que deia que reconèixer que no saps cuinar és assumir que no saps seguir instruccions simples. I per mi això no és la cuina. Ser cuiner és precisament això, obrir la nevera i treure alguna cosa amb el que hi hagi, no? O la despensa, o el que tinguis. Seguir instruccions no és cuinar. Seguir instruccions és seguir instruccions. Sí, sí. I té mèrit, perquè jo sóc incapaç de seguir instruccions. Perquè em poso, em poso menys sucre, o em poso més sal, o, no? Sempre vols... Però... I també després hi ha una cuina, que suposo que la teva cuina ara deu ser molt intuïtiva, no? Tens balança? No. Veus? Ja ho tens tot. Mai. Inclús amb l'època de l'any ja saps que has d'afegir més o menys brou perquè fa més o menys calor a la cuina. Passes calor a la cuina? Si digués que sí, et mentiria. O sigui que... ho tens allò... Sí, però ho tinc controlat perquè tinc la sort de tenir un cel obert i provoco una mica de corrent d'aire. No, aviam, calor no em passo. I la teva cuina no és petita? No. Sí, però tampoc és molt gran, eh? I ara com serà? Tu hi has estat. Sí, sí. Ara, igual, però amb els sostres més alts. Amb els sostres més alts i... I no, home, clar. Sí, clar. I tenim la sort de tenir un cel obert, que ara tinc una porta, però aquella porta la multiplicarem per 3. Farem una superporta perquè entri més claror del dia. Algun estri que han portat els teus fills o alguna... algun canvi que sigui d'ells o està tot controlat? No, cada dia hi ha canvis, cada dia, perquè les obres no és perquè les vulgui fer jo. Ah, les volen fer ells. Les volen fer ells, clar, que aviam, que jo ho entenc, i fem reunions sovint i ens expliquen el que volen fer, clar, jo ja marxo. Són ells els que s'han de quedar, són ells els que han d'estar a gust. Amb l'arròs també hi ha innovacions? Poques, però algunes sí, algunes sí. Les que he vist eren tot de procés i per reduir mà d'obra. Són les grans innovacions, però després de gust no està millor. O sigui, ja. No. Que necessita temps l'arròs. Clar, i saber, ficar-hi un caldo com Déu mana, un brou com Déu mana, i després saber combinar els ingredients que hi fiques a banda de l'arròs. No hi ha més. I el llibre de l'Eudald tenia el fil, eren els bolets. Sí. I no has fet un d'històric, no, amb ell? No, només vam fer aquest. Ell el va fer pel seu compte, crec, no? Només vam fer aquest.
prehistòrica o no sé què. El, sí, és tot mentida. Perquè... Les paleoreceptes, no? Sí, crec que sí, és tot mentida perquè no, crec que no hi ha els ingredients. Però bueno. Després has fet amb el David, que va estar aquí també. Sí, el de la cervesa. De les cerveses, que, de què va el llibre? O sigui, és un maridatge? Com està plantejat? Bueno, partint de la base de les grans famílies de cervesa, la negra, les IPAs i les rosses, a partir d'aquí hem agafat, o vam agafar unes quantes cerveses de cada gran grup i les vam... Catalanes, oi? Sí, sí, artesanes catalanes, sí. O sigui, que existeixen ara. Sí, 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 sí. Vale. Artesanes catalanes. I vam fer un maridatge i un plat amb cada cervesa. Pots trobar de tot. És que, i els plats, sí que n'hi ha alguns que són adaptacions, perquè penso que hi ha un romesco amb cervesa. Que està genial. Ah, com ingredient? Sí, sí, com ingredient. Però... Ah, vale, o sigui, és un maridatge on fas servir sempre la cervesa, sí, com ingredient. Sí. Vale, vale, jo pensava, sí, que era m'afai l'arròs i tinc aquesta o aquesta altra. No, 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 és... Això també surt al llibre. Eh? O sigui, també intentem donar, no sé, que aquesta cervesa, per les seves característiques organolèptiques, doncs funciona de conya amb això, amb això, amb això, amb això. Però la cosa era fer la cervesa com ingredient. Però no com ingredient que tu fiques cervesa a les rodeixes i aquí s'acaba el tema, no. Com ingredient estrella, com ingredient que es noti, que quan tu tastis la recepta difícil, es noti, molt difícil. Vam fer un allioli de cervesa, que és flipant. És flipant. No m'hauries acudit mai, perquè el de codony... No, aquell punt dolç, però sí, amb un punt amargant no... Ara no recordo amb quina cervesa ho van fer, potser no sé, ara et diria una mentida. Com però... el vau fer, el llibre? Quedàveu? Anaves tu pel teu compte? La mateixa història. El David baixava cada dia que podíem tots dos, a les tardes, quan jo acabava de treballar, ens ficàvem a fora del restaurant, i ell baixava les cerveses. Un dia en baixava 3 i un altre dia en baixava 15, saps? Depèn del dia. Fèiem la cata i agafàvem apunts. Cada cervesa fèiem una cata sencera. I després, en Pic ja tenies la cata feta, discutíem a veure quina cervesa, primer, quin maridatge li anava bé, i segona, quin plat es podia fer amb les cerveses que havíem portat. Déu-n'hi-do. Quin és el feina, llibre? Molta feina, eh? Però ens ho vam passar a puta mare. Bueno, que això és, veig que és la idea principal, no? Sí, sí, ens ho vam passar d'escàndol. Sí, perquè clar, cadascú té... Els dos teniu la... Bueno, com l'Eudald, com el David, que tenen... Com tu, no? Que tens la cuina i ho junteu. Sí, sí. I quin és el llibre que més has venut? El que més he venut? La cuina dels pescadors de la Costa Daurada, que va per la segona edició. I aquest és cuina del Serrallo, de tota la costa. Sí, sí. És cuina de tota la costa, però és cuina que molta d'ella ha passat de boca a orella. O sigui, hi ha coses que sí, quasi tot se pot trobar, però n'hi ha altres que no, que són llegats de boca a orella. Ah, vale, però sí, és fantàstic, o sigui, que és l'únic puesto que trobaràs, com per exemple, tens algun ara aquí a... Sí, n'hi ha un que és un suquet increïble, que jo és que el pregono allí on vaig i el faig per tot arreu, que és el Gruguillo, que hi ha molt poca gent que el coneix, i és un suquet típic, és que és típic de Tarragona de tota la vida, clar, el feien els pescadors. I els pescadors ja saps com funcionaven. Bueno, doncs és un suquet que té una base de ceba i all, llorer i safrà. Clar, el safrà és el que li dona el nom al plat, de groc, Gruguillo. Clar, i és que és increïble aquest suquet. I aquest suquet no jo no l'he vist escrit en cap banda. I és així de... És super senzill de fer. Senzill? Sí, sí, és senzillíssim. L'arròs estava als barcos o l'arròs ha arribat... Això era de terra. Estava als barcos, però no sempre. I l'arròs estava als barcos amb cassola alta. No estava en paella. No, clar. Sí. Clar, és que clar, és... Sí, és només caldós. Sí, sí. Probablement passat. No? Bueno, l'arròs mesqueta estava fet amb cassola alta. I clar. Sí. Bueno, tota la cuina aquesta de mar és amb ingredients... que no es fan malbé, només el peix fresc, no? I la resta han de ser, doncs, això, pebrot de romesco, l'all... Fruita seca. Fruita seca, clar. I vi, no tenien vi blanc, tenien o vi negre, o perquè aguantava rancy, més... Aguanta més, clar. O vi ranci, perquè al final es convertia el vi en vi ranci. Clar.
Clar, és que... Amb el que hi ha. Sí, amb justament, justament. Amb el que hi ha. I el pa un dia abans. Clar. El pa sec del dia abans. Has notat un canvi, ara que parlaven de cerveses, de que la gent beu més cervesa o això ja no és el teu territori? Des de que els restaurants tenim o tenen els vins a copes, perquè això, aviam, és quasi novet. Jo crec que la cervesa està una mica desplaçada. La gent continua demanant cervesa d'aperitiu, això sí. Sí, no, seuen i una canya i després... Ja està, sí, jo sí. Però per dinar no. S'ha acabat el temps. Bueno, almenys a casa meva. Jo a casa dels altres no sé, però a casa meva... Jo pregunto a casa teva. Sí, a casa meva beuen vi. I com veus el futur del barquet amb els teus fills? Tenen cosins o seran ells els hereus? Tenen cosins. Però no volen saber res, o sí? Se van dedicar durant un temps al restaurant. És raro, perquè tothom em diu que plega perquè no té relleu. Sí, doncs no és el cas. Mira, enguany nosaltres fem 70 anys. Uau. Enguany, justament enguany. Som del 54, vam néixer el 54, estem al 2024, 70 anys. Sou, si no, el més veterà, no?, de Tarragona. Hòstia, doncs no ho sé. Probablement, no? 70 anys? Sí, 70 anys. Si no aguanta dos, 70 anys. I mons fills estan superil·lusionats, estan molt il·lusionats. Quina sort, tu. Sí, molta sort. I que duri, perquè la vida dona molts tombs. Doncs així acabem. David, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu, Xavier.